El RAC valencià viu un moment molt dolç. Sembla que s'ha constituït una nova escena protagonitzada per noms com Smoking Souls, Mai Mai o Tardor. Precisament, Mai Mai presentà la setmana passada el seu nou single. Cançó d'Octubre simbolitza l'inici d'una nova etapa per a la banda, que passa a ser un power trio i que publicarà nou EP en 2016. Altres, com Inèrcia, han estrenat disc, sent de salvatges, com els Tirant lo Rock. A més, els Mariners de Meteor estan preparant nou àlbum. Però ja em tira del cap i t'he trobat triant de...